Hi havia una vegada uns germans que es deien Pep i Biel i el seu pare es deia Martí. Eren una família de 3 molt bonica i unida. En Martí, quan era jove, va decidir ser pare solter i adoptar en Pep i en Biel, 2 germans que vivien en un internat. En Pep era un nen trapella de 6 anys i el que més li agradava fer molestar el seu germà. També li encantava els cotxes de carreres i els ral·lis. En Biel era un adolescent de 15 anys i li agradaven els vaixells i les consoles. En Martí, el pare, tenia 31 anys i li encantava jugar amb els seus fills i la seva feina era mestre d'una escola del poble. Vivien tots a Olot, un poble envoltat de muntanyes i volcans inactius. Un matí tranquil de dissabte, de sobte el volcà Montsecopa va entrar en erupció i els 2 barris olotins més propers al volcà van començar a tremolar. En Pep, en sentir la tremolor, va treure l'ull per la finestra per veure què passava. Va apartar la cortina i va veure que el volcà de davant de casa seva estava erupcionant. Va córrer urgentment a despertar el seu pare, que dormia a l'habitació del costat, i espantat li va dir: «Papa, corre! Hem de fer les maletes i marxar! El volcà ha entrat en erupció!» El pare va obrir un ull ple de lleganyes, va sentir la tremolor i va dir: «Correu ràpidament a fer les maletes amb les coses més importants», i van sortir amb el cotxe peu a baix. Van trobar molta gent intentant fugir d'Olot per la carretera principal i com tenien un 4x4 van decidir anar pels camins de la muntanya per poder marxar més ràpidament. Van pensar en marxar cap a Salt perquè allà hi tenien els avis. El camí estava molt enfangat. Van fer molts revolts pel camí de muntanya fins que van arribar a la carretera principal que els portaria cap a Salt. Després d'uns minuts al cotxe van arribar a Salt, a casa dels seus avis. Era un pis amb força espai i els van rebre molt contents. Els avis d'en Pep i en Biel estaven mirant Olot TV i sortien fotos de cases destruïdes i cremades. Eren imatges desoladores. 10 mesos després van remuntar les cases, però van decidir quedar-se a Salt. Van comprar una casa al costat dels seus avis i van haver de comprar per Wallop totes les coses que se'ls havien cremat: la nevera, els llits, la roba, els estris de la cuina, entre d'altres. Es van quedar a Salt i van viure feliços i segurs. Fi! Esperem que us hagi agradat! M'ha agradat treballar amb els de quart. M'ha agradat perquè m'encanta fer coses en l'ordinador. Ha sigut molt xulo.